Des de Compromís volem conèixer quines seran les línies generals dels pressupostos per a la Generalitat, el projecte de pressupostos per al 2021, sobretot tenint en compte que estem vivint un context de pandèmia, un context de crisi econòmica, un context de crisi social, i per això cal potenciar més que mai les polítiques per a les persones. I estem immersos en una autèntica emergència climàtica sobre la que cal actuar. Ja no serveixen les bones paraules. Si no actuem ara en aquest tema, pues, tot el que fem, totes les polítiques que duem a terme, pues, no les podem ni gaudir nosaltres ni les generacions futures. I per això, senyor president, els pressupostos han d'estar marcats per mesures i polítiques concretes que ens ajuden en aquests moments tan difícils. És el que venim insistint en les últimes setmanes. S'està parlant i molt de qui votarà els pressupostos. I realment no estem en la situació de Madrid. Si hi ha acord botànic, els pressupostos es podran aprovar com venim fent des de l'any 2015. Nosaltres el que plantegem és un altre debat. No és tant qui votarà aquest pressupost, sinó a qui li servirà aquest pressupost. El pressupost li servirà als que estan esperant una cita en el seu centre de salut, als que estan demanant la dependència o una renda valenciana d'inclusió, o per contra li servirà als rics que fins i tot en la crisi estan guanyant un pastizal. El pressupost li servirà al xicot de comerç i a l'autònom, li servirà a la nostra economia productiva, a la nostra agricultura, a la nostra economia sostenible, o li servirà als que fan negoci contaminant el nostre entorn? Eixa és la qüestió. No podem pensar tant en la foto que tindrem a les Corts a finals de desembre, quan s'aproven els pressupostos. El que hem de pensar és en l'impacte d'aquests pressupostos en el dia a dia dels valencians i les valencianes tots els dies de l'any. Una altra qüestió que hem repetit des de fa temps és que cal ser honestos. Si anem a dur endavant una sèrie de polítiques, haurem de dir com volem pagar aquestes mesures que calen per a reactivar l'economia o per a atendre la crisi social o l'emergència climàtica. Per això, en l'últim debat de política general, vàrem aprovar una resolució amb dues grans propostes. La justícia fiscal, és a dir, que pague qui més té, i la fiscalitat verda, és a dir, incentivar els impostos i les deduccions i la transició ecològica. És el moment de baixar lo concret, de fer propostes concretes. Nosaltres ho posem sobre la taula. Proposem crear nous trams en l'IRPF per a aquells que guanyen més de 140.000 i més de 175.000 euros, tal i com varen proposar els tècnics d'Hisenda en la comissió de reconstrucció. Per què no ho fem? Per què no fem que aquells que més tenen aporten un poquet més en aquests temps més difícils, tan difícils? Proposem posar un impost als bancs i a les grans empreses que tenen durant anys i anys desenes de pisos buits. No pot ser que n'hi hagin pisos sense gent i gent sense casa, senyor president. Per què no ho fem? També és una proposta dels tècnics d'Hisenda en la comissió de reconstrucció. Proposem també crear un fons extraordinari per a enfortir l'atenció primària, els centres de salut, i finançar aquest fons amb un impost a les begudes ensucrades. Una proposta que està tal qual en l'acord del botànic. Per què no? No ens vindria bé un suport extra de recursos a l'atenció primària a la vegada que fomentem l'alimentació saludable? I finalment, si realment ens hem declarat en emergència climàtica, no podem quedar-nos de braços creuats. La OCDE i la Unió Europea ens espenten a desenvolupar una fiscalitat verda. Per això proposem un impost sobre l'impacte territorial de la xarxa de grans elèctriques i un impost centrat en incentivar el reciclatge i la separació de residus. Senyor president, el que plantegem des de Compromís és aconseguir més recursos, entre 50 i 100 milions d'euros, per als centres de salut i per a les polítiques més urgents. El que proposem és començar a ampliar el nostre espai fiscal en aquests pressupostos i continuar fent-ho en els següents. Plantegem mesures concretes, propostes dels tècnics d'Hisenda en la comissió de reconstrucció, compromisos del botànic, impostos vigents en altres comunitats autònomes i avalats, per tant, pel Tribunal Constitucional. L'únic que ens falta és la voluntat política. Senyor president, creiem que els valencians es mereixen, com a mínim, que tinguem aquest debat. Que deixem de parlar de les fotos del dia que aprovem els pressupostos i comencem a parlar de polítiques concretes que afectaran les seues vides. Jo li avanço el suport del meu grup per a tirar endavant aquestes mesures, per a seguir el camí que portem fent des del botànic des de l'any 2015. Perquè, senyor president, ara més que mai necessitem justícia fiscal i ara més que mai necessitem polítiques per a les persones. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.